Et podríem explicar que Millennium és la millor opció. Els festivals que fan història, el millor ambient, el personal que marca la diferència, el complex més gran. Però nosaltres ja sabem el que es viu a Millennium. Ara volem que ho gaudeixis tu. Som Millennium i Cosmic Club. Som senzillament el macrocomplex d'oci més gran de les comarques de Girona. I per això som els únics que et podem portar als millors festivals. Millennium. La veritat és que aquí a fora s'hi està superbé, amb aquests bancs i tal, aquí, pim-pam, bé. Com esteu? Molt bé, aquí. Genial! D'on sou vosaltres? Bueno, es pot dir que... Bueno, de diversos llocs. De diversos llocs. Jo era de Figueres, ara soc de Llagostera, però sempre estic a Girona. Figueres, però sempre estic a Girona. Està bé, i ara si et pregunto amb quin lloc et quedes? Girona. A Millennium! Teniu la casa aquí sota, no? Sí, home, és la segona casa ja. Està bé, bé. Haurem de marxar de la casa perquè tanquem per vacances. Bueno, esperem que tornin aviat, perquè jo encara no han tancat i ja tinc ganes de tornar-hi. Està bé. Quina és la vostra millor nit de Millennium i Cosmic Club? Totes. Cada una té una història i... La festa de l'espuma, per exemple? Sí. L'altre dia. La setmana passada. Va mullar molt. Vinga, va, quin color voleu? Rosa? Rosa, home, rosa. És que ja no sé per què pregunto el color, perquè una copa de futbol seria, per exemple... Confetis. Ah, està bé. Això serien palomites, no? La popcorn party, eh? La popcorn. Sí. Vinga, dibuixem una noia amb xort. Aquesta és la teva Amb dedicatòria. Aquesta, sense el cor. Ai, sense el cor, aquest. No m'ho crec. El cor segur que també li fa. No. Bueno, pues que us passeu per Vinguin. Vinguin aquí, eh? Passeu a Millennium, que és un lloc genial. Casa teva. Tu convides a tothom. Per tant, tots els tios ja ho sabeu. Si voleu venir cap a casa d'aquesta noia, doncs... Millennium, que esperem. Us esperen. Tornem aviat. Més gent que avui tenim a Millennium i Cosmic Club. Avui tancament final de temporada. Ai! En sèrio que pensava que era una càmera de fotos, això? Sí, t'ho juro que sí, nosaltres pensàvem... Amb tanta llum? Sí, bueno, pot ser avui en dia. Ah, vale. Us veig molt fiesteres, vosaltres, eh? Nosaltres sempre. Diu cada dia, de dilluns a diumenge. Cada dia, i més a l'estiu, aunque treballem, nosaltres sortim de festa. Vosaltres, si algun dia esteu tristes, què feu per animar-vos? Sortir de festa, és que no hi ha altra cosa. Veure, conèixer gent, passar-lo bé. Està bé. Fiesta! En sabeu de dibuixar vosaltres o no? Jo no sé dibuixar. És igual. El que primer et passi pel cap. Dibuixa, no ho sé... Ja està? Ja està. Posa el seu nom que quedaràs bé. Vale, posa el meu nom. Veiem aquí. Bé, està bé. Està bé. Escolteu-me, nits que estem deprimits. Sí. Avui, per exemple, tanquem Millennium. Quan estem tristos, quina és la millor forma per alegrar-nos el dia? Pues fer una bona festa i recordar que és Millennium. Bé, molt bé, sí senyor. Una altra festa a la Puma, jo ho faria. Una altra festa. Perquè la festa a la Puma s'omple però a tope. Sembla que no. Ho passa super de bé. La gent agrada això de l'espuma, Sí. agrada això, eh? Nenes amb biquini. Sí. No, està bé. Està bé. A tu t'han nominat pel Facebook o no? No, doncs et nomino jo ara en directe. Què t'agradaria fer? Tu mateix. T'ho poso fàcil. Un petó. Te la trio jo a la persona. Doncs quan vulguis. Bé. Sí senyor, repte superat. Us han nominat al Facebook per penjar la foto quan éreu petites o no? Sí, 5 cops ja. Has hagut de pagar molts sopars o... Perquè no n'he penjat cap. I per què? Perquè em feia pal. Estava a Mallorca i no tenia temps. Jo perquè no. Mira. Per què no? Estava a Millennium de Mallorca. Estaves al Mili de Mallorca? Sí. Escolta'm, tu dius no, per què no? Perquè no m'agraden les fotos de quan era petita. Estimes més pagar un sopar? No, perquè tampoc el pagaré. És com la casa sagrada, hermano. Si nominen, has de quedar al camp de la casa, depèn de com. Un sopar, fas amics... Hi ha repesca i aquestes coses. Repesca què vol dir? Que mira, si no la penjo, pues mala sort. No.
altre. Qui és aquest algú altre? Caminen a més d'una persona alhora. M'estàs dient que algú altre té fotos teves quan eres petita? No. Exacte. Calla, fort. Això vol dir que sí. Això vol dir que sí. Y lo sabes. Voleu dir una cosa per la tele o què? Sí. Brrrà. Y lo sabes. Ho saps que això ens està veient mig Catalunya, vull dir? Igual. Hola, Catalunya. Per tant, aquí t'estàs donant una imatge una mica complicada, no? No, soc santa. La veritat és que és un plaer estar amb el DJ resident de la sala macro de Millennium. Nel Blanco, com estem? Molt bé, i vosaltres? Avui, final de temporada, tanquem una temporada fantàstica a Millennium. Genial, una temporada que fa honor a la discoteca. Genial, com a discoteca. Amb quina festa et quedaries, tu? Segurament amb una de les més emotives que tenim, que és la festa de Carnestoltes. Ah, molt bé. O Cap d'Any, o la festa de l'espuma. Aquesta no falla, eh? Ah, no falles mai, aquesta. Noves generacions que estan a punt de venir a Millennium, dir-los que no es poden perdre una discoteca tan mítica. És evident que no. Una discoteca amb 15 anys d'història, on hi han passat mils i mils de persones, on jo aprofito per donar les gràcies perquè m'hagin deixat formar part d'aquest projecte i dir-los que aquí, si Déu vol, els esperem, bueno, tantes temporades més com podem aguantar. Que vagi molt bé, moltes felicitats per aquesta temporada. Moltes gràcies. I que en siguin per moltes més. Això esperem. Gràcies, guapos! Et podríem explicar que Millennium és la millor opció. Els festivals que fan història, el millor ambient, el personal que marca la diferència, el complex més gran. Però nosaltres ja sabem el que es viu a Millennium. Ara volem que ho gaudeixis tu. Som Millennium i Cosmic Club. Som senzillament el macrocomplex d'oci més gran de les comarques de Girona. I per això som els únics que et podem portar als millors festivals.